Doncs justament, en bona part, gràcies al temps que ha fet, l'any 2018 ha estat l'any amb menys superfície cremada en 32 anys, des que es tenen xifres oficials. S'han cremat només 154 hectàrees, una xifra molt baixa perquè ha estat un any molt plujós durant molts mesos. Perquè es facin una idea, en un any sense focs extraordinaris es cremen una mitjana d'unes 1.300 hectàrees. De fet, com va passar el 2017. Incendi a Arties aquesta setmana, 200 hectàrees cremades, un sol foc ja acabat amb més superfície que els més de 300 incendis de l'any passat, que van arrasar unes 154 hectàrees. I és que el 2018 va ser un any excepcional, en bona part perquè les pluges també van ser excepcionals. Les dades de l'Observatori Fabra ens ho confirmen. El 2018 va ser el segon any més plujós dels últims 100. Va ploure molt i va ser una pluja repartida en el temps. Això vol dir pantans plens, boscos humits i menys incendis. Però què passarà aquest 2019 és una incògnita i per això cal mantenir l'alerta. Sempre la superfície forestal és més gran de lo que ho ha sigut mai. L'extracció en format de llenyes, en format de pastures, en format de gran bestiar, s'ha anat desapareixent i ara l'únic element de l'ecosistema que permetem que continuï consumint aquests combustibles és el foc. I aquí tenen a veure els propietaris forestals com la Roser. Ella manté el sotabosc net, conscient que és imprescindible per prevenir els focs. De fet, fa dècades que no en té cap a la seva finca, però és una feina dura i està pendent en molts boscos privats a Catalunya. Gestionar un bosc, clar, no vol dir només vinc a tallar, trec fusta, sinó que vol dir estassar-los perquè estiguin nets, que estiguin transitables, que disminueixis el perill d'incendis, arreglar pistes forestals. Tot això és una inversió important. És un cost que a vegades costa d'assumir pel propietari perquè la fusta no li dona prou com per fer aquests treballs. El pitjor dels últims anys pel que fa a incendis va ser el 2012, amb 15.000 hectàrees cremades. Va ser l'any del gran foc de l'Empordà. Des de llavors n'han cremat una mitjana de 1.500 cada any.